Arròs Montsià patrocina aquest espai. Ja ens acompanya la nostra companya Alba Mor per parlar del temps, un temps que de moment no canvia. No, no canviarà, Cinta, i de fet les temperatures, si més no, seran més o menys iguals que les d'aquest cap de setmana. Un cap de setmana hem tingut imatges com aquestes, imatges de platja, molta gent s'ha passat a la platja aquest cap de setmana i ho podran fer també durant aquesta setmana que ve. Avui, imatges d'aquest matí amb aquesta sortida del sol, amb un cel clar i sense núvols al cel. També ho veurem a la següent fotografia, també des de Deltebre, amb aquest cel clar i unes temperatures que ens han acompanyat durant el matí d'avui força altes. Ara ho veurem sobretot a Aldover, on per primera vegada aquest any ja han assolit els 30 graus de màxima. Vinebre han assolit els 28, Ulldecona 27 i a Batea no ha fet tanta calor. Han assolit uns 26 graus de màxima. En tot cas, unes mínimes que pugen respecte la setmana passada i ho continuaran fent. Ara ho veurem en el pròxim mapa. En tot cas, demà dia assolellat, dia de sol. Sí que a primeres hores del matí tindrem alguns núvols per Gandesa, Xerta, Tortosa, també baixant per Amposta i Alcanar, però en tot cas seran uns núvols que a mig matí ja no hi seran i tindrem un cel serè. Vent fluix de direcció variable, una mar calmada i unes temperatures, com dèiem, que les mínimes pujaran i les màximes en un principi s'haurien de quedar igual que aquests dies. S'assolirien unes temperatures entre uns 26, 27, 28, 30 graus inclús de màxima en alguns punts de la Ribera d'Ebre. 36 concretament s'assolirien a la Torre de l'Espanyol, també a Miravet i cap a baix, cap al sud, assolirien uns 28, 29 graus. Pel que fa als propers dies, seguirem amb aquesta tònica de temperatures altes, però el cel, això sí, en principi hauria de canviar, tindrem més intervals nuvolosos, però sense intervals nuvolosos, que com dèiem, amb unes altes temperatures potser ens vindran bé i tot. Molt bé, gràcies, Alba, i fins demà. Fins demà.